camino. Sono una vergogna di una pena. Contro te ora. Ho speso tutti da mano, perdono. Già sì, che mi odia. Per un po' di odia menci. Un'amica te menci. Da mano, perdono. Ho sentito per la mia vita. Senza fare male. È difficile. Non sto orgoglioso del male che ho fatto. Però fai il male. La pregunta è se fai il male. Ma non fai da me. Ens el deixem fer. No ho sé. Però et repeteixo, És una pena i és una vergonya. De debò. La forma com em tracteu ara. Tu el mateix us he demanat perdó. Sí, que m'heu d'odiar. Però em podia odiar una mica menys. Només una miqueta menys. Sóc vell. Em queden pocs dies. Els dies, les hores, els minuts, els anys no tenen importància. Estic en pau. Només em pesa el vostre dit acusador. Dones. Dones. Us repeteixo. És una vergonya i una pena. Realment una pena i una vergonya. Com tracteu ara. Ja sé que m'heu d'odiar, però em podria odiar menys, només una miqueta menys. Seria meravellós. Podria dormir més tranquil.